Hola a tots i a totes. En el vídeo d'avui anem a parlar de forces intermoleculars, és a dir, les forces que es produeixen entre diferents molècules. Evidentment, les forces que tenen lloc entre diferents molècules són de menor intensitat que les forces que n'hi ha dintre de la molècula, és a dir, que els enllaços covalents que formen les molècules. Aquí tenim representat una molècula formada per dos àtoms de carboni que estan enllaçats amb 6 àtoms d'hidrògens. Evidentment, com a molècula que és, parlem de la formació d'enllaç covalent per a constituir l'estructura. Ara bé, entre diferents molècules s'hi poden produir interaccions. Allò és el que denominem com a forces intermoleculars. I es produeixen entre una molècula i les molècules veïnes, com podem veure en la imatge. Diferenciem entre dos grans tipus de forces intermoleculars. En parlem de forces de Van der Waals i d'interacció o formació d'enllaços d'hidrogen. Les forces de Van der Waals són molt febles però molt nombroses. Es produeixen entre diferents molècules i el nombre de molècules que en tenim sempre és molt elevat. Això fa que es produïsca un augment de la temperatura d'ebullició de les substàncies en les que es produeix aquesta interacció. Mirarem l'efecte en una gràfica. Ací tenim la temperatura d'ebullició de 4 substàncies diferents. Com ara, la primera d'elles està constituïda per un àtom de carboni i 4 hidrògens, la segona per 2 àtoms de carboni i 6 hidrògens, la tercera per 3 àtoms de carboni i 8 hidrògens i la quarta per 4 àtoms de carboni i 10 àtoms d'hidrogen. Aleshores, podem veure com en anar movent-nos del metà, età, propà i butà va augmentant la grandària de la molècula. I això té com a conseqüència, com podem veure en la gràfica, un augment important de la temperatura d'ebullició. El que ocorre és que en augmentar la grandària de la molècula augmenten les interaccions que es poden produir entre les diferents molècules. Com a conclusió, podem dir que en augmentar les interaccions intermoleculars s'observa un augment del punt d'ebullició de la substància. Si comparem els punts de fusió i d'ebullició que obtenim en compostos d'hidrogen d'elements d'un mateix període, com ara silici, fòsfor, sofre i clor, podem veure com en anar passant cap a la dreta en un mateix període, com ja sabem, va augmentant l'electronegativitat de l'element, és a dir, el clor és molt més electronegatiu que el silici. Aleshores, què ocorre? Que va augmentant la diferència d'electronegativitat amb l'hidrogen en què estan formant l'enllaç. És a dir, el clorur d'hidrogen és una estructura molt més polar que el tetrahidrur de silici o sila. Aleshores, això té com a conseqüència que en augmentar la polaritat de les molècules sí produeixen unes interaccions de Van der Waals de major intensitat. I això té com a conseqüència un augment de la temperatura de fusió, com podem veure representada en blau en aquesta gràfica, i un augment de la temperatura d'ebullició representada en roig. A continuació, en parlarem dels enllaços d'hidrogen. Són les forces que es produeixen entre un àtom de grandària molt reduïda i molt electronegatiu, com ara justament el fluor, l'oxigen o el nitrogen, d'una determinada molècula amb una altra molècula veïna. Ací tenim representat una molècula d'amoníac. La fórmula és NH3. En tenim un caràcter polar en l'enllaç entre el nitrogen i l'hidrogen. És a dir, evidentment el nitrogen és més electronegatiu, aleshores queda en cert caràcter de densitat de càrrega negativa, mentre que l'hidrogen queda amb caràcter positiu. El tenim com un imant molecular, un petit imant molecular.
I aleshores què ocorre? Que s'hi poden produir interaccions de la part positiva d'una molècula en la part negativa d'una molècula veïna. I això va passant amb totes les molècules que tenim. Aquestes interaccions són més intenses i tenen un caràcter major de localització que les interaccions de Van der Waals. Un exemple molt clar en el cas de l'aigua. Així tenim els compostos dels elements del grup 16 que formen amb hidrogen. L'aigua sulfhídric, que resulta de la combinació del sofre amb 2 àtoms d'hidrogen, el seleni i el telur fan compostos també combinant-se amb 2 àtoms d'hidrogen. I podem veure que en passar de l'oxigen al telur s'hi va obtenint un augment progressiu de la grandària de l'àtom. I això serà important. En aquesta taula anem a representar la temperatura de fusió i d'ebullició de tots aquests compostos. I ara veurem si existeix alguna relació. Per al cas de l'aigua tenim una temperatura de fusió de 0 graus i una temperatura d'ebullició de 100, com ja coneixem. Aleshores, el fet rellevant d'aquest compost és que n'hi ha un ventall de temperatures molt gran en el qual la substància roman en estat líquid. És a dir, entre 0 i 100 graus tenim aigua líquida. Ara veurem les dades per àcid sulfhídric. Podem veure que la diferència entre la temperatura de fusió i la d'ebullició no és tan elevada com en el cas anterior. Si comparem dades per al compost de seleni, doncs bàsicament observem el mateix. És a dir, en tots tres compostos, de sofre, de seleni i de telur, tenim un ventall de temperatures en el qual la substància roman en estat líquid molt menor que el que observem per al compost d'oxigen. Això ens du a parlar-ne de l'existència d'enllaços d'hidrogen en el compost primer, en el cas de l'aigua. Perquè hem de considerar que l'oxigen té una electronegativitat molt més elevada que la que observem per als àtoms de sofre, seleni i telur. Aleshores, la diferència d'electronegativitat en comparació a l'hidrogen és més gran en el primer cas. Així doncs, en la resta observem que es produeixen interaccions de Van der Waals. Moltes gràcies per la teva atenció i ens veiem en el pròxim vídeo.